Mirades sirianes sobre la guerra és el títol de l'exposició que es pot contemplar al Castell d'Alaquàs fins el 17 de febrer. Una mostra que recull 40 obres gràfiques d'artistes procedents majoritàriament de Síria, però també d'altres països de l'Orient Mitjà i de majoria musulmana. La inauguració va córrer a càrrec del regidor de Cultura, Toni Saura, i el representant de l'associació antimilitaristes MOC de València, Carlos Pérez. La gènesi d'aquesta exposició és sobretot, pues, forma part un poc de la nostra tasca com a col·lectiu pacifista, com a col·lectiu antimilitarista que som, intentar fer una solidaritat activa, però no una solidaritat reduïda a emocionar-nos potser amb les conseqüències de la guerra, les pitjors conseqüències de la guerra, amb les imatges, etc, amb les persones refugiades, sinó també intentar solidaritzar-nos amb els motius, amb les lluites, amb les aspiracions de la gent que està vivint ara mateix el conflicte en Síria. Les obres comprenen murals de ciutats bombardejades, fotografies de restes de material bèl·lic reconvertit en joguets, vinyetes polítiques, dibuixos i altres obres gràfiques amb diferents tècniques. A les obres seleccionades, els autors i les autores plasmen una reflexió crítica de la devastadora guerra i s'intenta mostrar les diferents visions del món sobre aquesta. Malgrat l'horror, algunes imatges també intenten mostrar un missatge d'esperança.